Descobrir els primers raigs de sol sobre les aigües blaves de la platja de Tavernes de la Valldigna. Els seus amaneixes que omplin de vitalitat. Passejar i sentir el vent de llevant, de tramuntana o de llebeig. Escoltar les ones a vora mar mentre acarones com si no hi haguera demà. Descobrir una gastronomia típica i autòctona amb productes de proximitat. Productes que ens regala el nostre mar Mediterrani i les nostres terres que han conreat tantes generacions. Descobrir l'arròs de vigília és un plaer, un goig, un sentiment local. Un arròs que demana les verdures dels nostres bancals, cigrons i panses, tomàquets i alls i, com no, la paella i les seues mandonguilles que deixarem caure damunt la paella per gaudir tots junts d'un moment de felicitat a la platja de Tavernes de la Valldigna. Les teues mans m'acaronaven. I tornaré de nit a vora mar. Busca-me a mi, no trobes res. On estaràs? Podria despertar. No